ASMR with my friend Clara. Hola. Today's video is in Catalan, so we hope that you enjoy. Okay, we're gonna do a language switch. Vale. Per on vols començar? Comencem per les fustes. Per les fustes, vale. No, realmente.
malament. Siempre hay algo que será ahora. Sense vídeo va ser possiblement quan jo era molt petit i quan estàvem a les classes i coses així i els professors explicaven algun conte o així en una veu així com una mica tranquil·la i això et relaxava i et començaves a caure. Així com, yes sir. Aquí tenim dues coses que són una mica igual. Ai. És com una campana. Ah, és que són les campanes. El campanar. Just not.
en parlem, perquè és ASMR, no és política.
ASMR a Prana cuando estaba mal usted. ¿Y te recuerdas que estábamos en la habitación? Sí. Y era muy gracioso. Estábamos de viaje con los amigos y estábamos en la habitación de usted. Tinc lejades. S'ha de dir que el català és un idioma molt bonic. És molt, molt maco. Vale, gent. Okay, enjoy.